Des de la meva regidoria el que intento impulsar és que Vilanova i la Geltrú pugui ser un referent, perquè de fet té totes les condicions per ser-ho, un referent en l'àmbit educatiu i de formació a nivell nacional. Per tant, aquesta és una de les grans línies essencials de la regidoria. Treballar perquè Vilanova i la Geltrú esdevingui la ciutat de referència amb talent, coneixement i formació de l'àrea d'influència principal. En primer lloc, seguir treballant per ser considerat ciutat universitària, una ciutat universitària de primer nivell, amb una universitat d'enginyeries i de temes de tecnologies de la informació i la comunicació, i això acompanyar-ho d'una qualitat educativa de base important en totes les etapes d'aprenentatge, des de les més inicials fins a les de tercers cicles i postgraus, passant per una fase molt important que és el de la formació continuada i el dels cicles formatius. Llavors apostem molt des de la regidoria per tancar aquest cicle formatiu de manera que totes les etapes vitals i d'aprenentatge estiguin cobertes en formació interessant tant en el sentit del coneixement, però sobretot orientada a l'ocupabilitat i al trobar feina dels estudiants, dels que es formen, dels que aprenen. I aquesta és la línia que seguim, un treball molt conjunt, sense deixar de banda tot el que és el treball per la inclusió, que és fonamental i que hi continuem creient. Vilanova i la Geltrú és una ciutat que ha apostat fermament per la inclusió social, la inclusió de tot tipus de col·lectiu dintre del seu sistema d'ensenyament, i això és una cosa molt rica. I per tant, diguem-ne que els col·lectius més desfavorits els volem tenir ben presents, i també aquells col·lectius que per motius que es desenganxen del sistema, per l'adolescència, perquè tenen problemes a casa, etc., que també es despengen del sistema, també tenim una línia molt directa de treball per recuperar aquests nois i noies al sistema educatiu i que, per tant, puguin tornar a estar dintre d'una situació de futur, d'aprenentatge, de trobar motius per més endavant generar feina i trobar feina. A veure, aquí tenim moltíssimes idees i hi ha molts aspectes que creiem que des del treball i des de la coherència amb el moment que ens toca viure volem anar explorant i volem anar treballant. De les grans àrees que veiem molt clarament, una important és el disseny, tot el que té a veure amb el disseny. El disseny centrant-nos en els estudis de disseny de la Universitat Politècnica de Catalunya, únics de caràcter públic a Catalunya, a tota la nació, però també de la nostra Escola Municipal d'Art i Disseny, que és també una peça clau i un element de diferenciació únic de Vilanova i la Geltrú. I aquí, a més, d'una forma també molt en paral·lel amb tot el que té a veure amb el disseny virtual, els videojocs i amb tot el que té referència al disseny per mòbils i TIC. I amb això també lliguem novament amb el sector TIC, amb tota l'aposta que estem fent des de Neàpolis per convertir Vilanova i la Geltrú en una ciutat referent també en l'àmbit de les tecnologies de la informació i la comunicació i més concretament amb el tema dels mòbils i de la tecnologia mòbil, i prova d'això i de que ho estem aconseguint és la nostra inclusió al pavelló de Catalunya en el Mobile World Congress com a única ciutat fora de Barcelona que està allà integrada. I per tant aquest és un àmbit de coneixement que volem insistir-hi i volem incidir-hi, però més amb les etapes aquestes de cicles formatius. Un altre àmbit que tampoc podem deixar de banda és l'àmbit del mar, el port de Vilanova, tot el que té a veure amb el tema pesquer, les oportunitats que et dona la proximitat amb el mar, també amb l'àmbit de l'esbarjo, amb l'àmbit de les tecnologies de mar, tecnologies associades a tot el que té a veure amb pesca, etc. I aquí tenim una bona oportunitat amb l'Institut de Baix-Mar, que creiem que pot ser el pol d'integració d'aquest tipus d'estudis i a més molt lligats a la tradició industrial i pesquera i per tant d'esbarjo i turisme relacionat amb això de la ciutat. I aquesta és una altra aposta essencial que tenim com a equip de govern.
Un altre àmbit educatiu que ens sembla que pot ser de molt de futur és tot el que té a veure amb el ferrocarril, és a dir, tot el que té a veure amb el món ferroviari. Vilanova i la Geltrú té unes condicions d'història, però sobretot de realitat actual, amb els tallers d'Integria Renfe principals de l'àmbit mediterrani que tenim aquí mateix, el màster que també es fa de tema ferroviari únic a Vilanova i la Geltrú, les proximitats amb edificis com és Neàpolis, que també és aquella zona. O sigui, creiem que el tema ferroviari també pot ser un punt clau de formació. I de fet, Vilanova i la Geltrú ja ha estat escollida com a ciutat que participa en l'elaboració del nou cicle formatiu d'estudis ferroviaris a nivell de Catalunya. Per tant, ja hi som de la mà, per exemple, del Museu del Ferrocarril, que ens està ajudant d'una manera clau, o de la Fundació de Ferrocarrils de Catalunya, que també els tenim al nostre costat, esperonant-nos a tirar endavant aquesta idea ferroviària. No, però de fet en aquests moments la Universitat de Vilanova i la Geltrú viu un moment molt dolç, és a dir, sí que és cert que en temps passats havia hagut una certa davallada en demanda, però en aquests moments ja no és així, ja portem 2 anys d'una estabilització i un creixement evident en demanda d'estudis i en aquest sentit cal felicitar molt el gran esforç que s'ha fet per reorientar la universitat sota el paraigües de Bolònia i assumir els nous graus i els nous postgraus, la nova metodologia pedagògica que ha significat el marc europeu de formació universitària, que ens ha servit per perdre alguns estudis com a ciutat, però guanyar-ne d'altres que ens han donat més demanda, més futur, relacionat molt amb l'àmbit de la recerca. Perquè el que és molt important amb la formació, com jo la veig i com jo la vehiculo, és sempre una formació que vagi acompanyada de futur de feina. I per això també des de Neàpolis estem treballant molt tot el que té a veure amb l'emprenedoria. Com atreure talent, com atreure creativitat, com fer que els joves, amb aquests programes que estem treballant, amb el Banesto, el Youth, o amb el Cowork, l'aposta per tenir espais propis d'emprenedoria, com podem vincular aquestes startups o petites empreses que sorgeixen i que la idea és que facin la llavor, però que més enllà d'això després tinguin el seu camí propi, no? Però dintre d'una coherència i dintre d'un format d'estudis i de coneixements que creiem que Vilanova té valor afegit per defensar-los com a propis i com a cabdals dintre del territori català. És a dir, anem a competir en tema educatiu també amb allò en què podem ser bons. I en aquest sentit, a vegades hem d'aparcar idees per recuperar-ne d'altres que realment ens generen una diferencialitat, una aposta pròpia, coses que els altres no es poden copiar, coses que només podem fer aquí, coses que realment ens poden donar ens poden vehicular aquesta unitat i especificitat que ens demanda la competència actual. Bé, l'Institut Municipal d'Educació i Treball és un institut que bàsicament té que ser el punt neuràlgic on es concentrin totes les estratègies, sobretot del que és ocupació i del que és ensenyament. Ningú pretén que sigui un negoci que doni diners, que doni rendibilitat, però sí que és ben cert que hem de revisar una mica les metodologies, hem d'entendre que cal fer una nova mirada, que hem de repensar exactament els formats de treball per intentar millorar, per una banda, la seva eficiència, però també la seva eficàcia, és a dir, ser més eficaços amb les polítiques d'ocupació pels aturats i ser més eficaços també amb tot el que és la gestió educativa de ciutat. I en aquest sentit, a mi m'agrada molt recordar que en l'any de creació del que era la paperera Caras Alimet va ser un moment econòmic i social molt similar a l'actual, amb uns grans índexs d'atur, situació recessiva econòmica, i en aquell moment va sortir, fa quasi 25 anys va sortir l'IMET. Doncs ara, 25 anys després, toca revisar, repensar, refer la mirada, plantejar-nos si aquell format encara avui en dia és vigent amb la situació que ens torna a tocar viure d'alts nivells d'atur, de situació recessiva econòmica i novament pensant en quins són els valors de futur que ens poden fer que l'ocupació, que els llocs de feina augmentin en la nostra ciutat i en la nostra comarca. A veure, a nivell d'inversions, a mi m'agradaria començar dient que acabem
d'encetar una inversió importantíssima. Jo quasi m'atreveixo a dir tan important com és la C15, entre cometes, que és la inversió en fibra òptica que ha fet la ciutat i que ens ha fet la Generalitat amb una prova pilota de gairebé 600.000 euros, pràcticament. De manera que Vilanova i la Geltrú té una connectivitat d'informació, les autopistes del coneixement de primeríssim nivell en aquest moment, centralitzat a través de l'Ajuntament i a través de Neàpolis. Una segona inversió important que prevec fer durant aquesta legislatura és l'ampliació del centre ocupacional del Tegar. Com sabeu, el Tegar té una llarga tradició, una tradició d'èxit històric, i en aquest sentit vull treballar perquè aquesta sigui la legislatura on fem la gran ampliació del centre ocupacional del Tegar. I aquesta és una inversió important, estem parlant de milions d'euros i prevec intentar-la fer al llarg d'aquesta legislatura com a regidora. Unes altres inversions a nivell educatiu que no podem perdre de vista és tot el que té a veure amb l'Escola Oficial d'Idiomes. Crec que aquesta legislatura hem de donar una sortida a l'Escola Oficial d'Idiomes. I al igual que la PCFAE, certament és un tema de caràcter del Departament d'Ensenyament, però sí que és ben cert que des de l'opció municipal buscarem fórmules per poder ajudar a tirar endavant aquests projectes. I també pensem en la gent gran. És un col·lectiu que es mereix un tracte preferent perquè la seva vida ha sigut una vida d'esforç i d'alguna manera sempre crec que se'ls té que tornar una miqueta aquest gran esforç que han fet amb la nostra societat. I no descarto que aquesta sigui també la legislatura de fer un nou casal d'avis per la ciutat. Ho farem de fórmules creatives, ho farem buscant recursos, evidentment, però també és una inversió important per la ciutat. Crec i estem en la línia i estem treballant molt fermament i amb una continuïtat de comunicació amb els pares i mares, amb la direcció del centre, amb el Departament d'Ensenyament. Estem treballant, perquè l'alcaldessa també s'ha remengat amb aquest tema, per trobar una solució. És ben cert que és molt difícil la construcció d'un nou edifici. De fet, aquest any no he pogut estar dintre de les inversions de la Generalitat. Recordem que s'han fet moltes escoles a Vilanova i la Geltrú en els passats anys i, per tant, hi ha hagut una inversió molt important del departament. Recordo Itaca, Bolerany, Institut de Mar, tots són inversions molt recents. Però també és cert que en paral·lel, i més enllà d'això, veiem que hi ha una davallada demogràfica important. I això fa que en aquests moments no sigui tan clar la necessitat d'una nova escola. Però els 180 nens i nenes han d'estar en les millors condicions, tot i que pedagògicament el projecte és de primer nivell i sempre he dit que la situació d'aprenentatge i la situació, diguem-ne, de confortabilitat de la PCFAE és elevadíssima, però més enllà de tots aquests condicionants, jo estic segura que serem capaços de trobar una solució bona, positiva, idònia per la PCFAE. En quant a equitat, creiem que cal seguir treballant per la igualtat d'oportunitats entre homes i dones, evidentment respectant les diferències. Però creiem que és una aposta que no podem deixar de banda i a vegades els temps econòmics difícils sembla que et diguin mira, aquest tema no és tan important. Sí que és important i creiem molt en això. I home, no cal dir que la representativitat màxima d'aquest Ajuntament en aquests moments està bàsicament format per dones, per tant encara amb més diguem-ne, voluntat, si hi cap, de la lluita per aquesta equitat necessària. Estem implantant el Pla d'Igualtat dintre de l'Ajuntament de Vilanova, un pla que es va aprovar però que no s'havia implantat i estem treballant fermament amb això. I també estem treballant molt amb el tema, continuem apostant per solucionar al màxim des de l'àmbit municipal tot allò que té a veure amb la violència de gènere. Tenim una comissió que treballa fermament, amb la que ens reunim de manera constant, on estan tots els elements implicats en aquestes temàtiques, però vull fer una referència molt essencial a que mantindrem un taller, que és el taller de resiliència pels infants, un taller que el que pretén és que els nens i nenes que han viscut violència de gènere puguin superar aquestes situacions difícils de la millor manera
I aquí l'Ajuntament ha trobat un conveni, en aquest cas amb la Caixa, que ens permetrà com a mínim durant 2 anys mantenir aquest espai, mantenir aquest servei.